Senyor, sé que no estan avesats a veure una dona dirigint la seva orquestra. Treballar sota la direcció d'una dona no pot convertir-se en un costum. Mai s'havia donat un cas com aquest enlloc, en cap època. Em veig amb en Johannes, us mengeu amb els ulls! Penjo una soga que no ho entens! Ara ja no parlen a cau d'orella, ara ho dolen!